El Club Pretenc Associació d'Atletisme, junt amb l'Ajuntament del Prat i la Federació Catalana d'Atletisme, han organitzat la 41a edició del Gran Premi de Marxa Ciutat del Prat i Memorial Moisès i Jordi Llopart. Aquesta ha estat la quarta edició des de la represa d'aquesta prova l'any 2019. En el marc d'aquesta competició s'ha disputat el Campionat de Catalunya en ruta en categoria màster, on els i les atletes han recorregut 10 quilòmetres en marxa atlètica. A nivell de novetat, aquest any hem fet el memorial de les categories sub-18, 16, 14, 12, 10 i 8, així com 20, 23, absoluts, i després també a la mateixa vegada el Campionat de Catalunya màster en ruta, també masculí i femení. Per aquesta gran distància i com ja es va fer el darrer any, el Pretenc ha traslladat aquesta cursa fora de la pista d'atletisme Moisès Llopart, concretament al carrer de Frederica Montseny, des de l'Avinguda Peles Mestres fins a l'Avinguda 11 de setembre, tal com es feia tradicionalment. Nosaltres volíem un circuit ràpid, pla. És un circuit totalment recte, que és el carrer Frederica Montseny des de la Peles Mestre 11 de setembre. Per tant, és bastant apreciat, no? Perquè els marxadors i marxadores, sempre que no hi hagi rotondes així amb girs estranys, pues sempre pots agafar un altre ritme. Hem volgut donar una continuïtat, no? El circuit que hi havia fa molts anys, que també era molt apreciat per tots els atletes. És un circuit de 500 metres, per tant, depenent de la categoria, pues fas més o menys voltes. Les distàncies del recorregut han anat d'un a 3 quilòmetres, exceptuant els més grans i els marxadors del Campionat de Catalunya Màster Femení i Masculí, que ha estat de 10 quilòmetres. En el Memorial Moisès i Jordi Llopart han competit les categories de sub-8 a sub-10, de sub-12 a sub-14, de sub-16 a sub-18, i els i les atletes que han disputat el Campionat de Catalunya ho han fet juntament amb el sub-20, el sub-23 i la categoria absoluta femenina i masculina que participaven al Memorial. En aquesta darrera sortida conjunta de 10 quilòmetres de recorregut, la primera atleta en creuar la meta ha estat Mireia Urrutia Herrera, de la categoria absoluta amb un temps de 48 minuts i 54 segons. No, jo, sensacions molt bé. Avui no venia jo a fer marca personal, venia a ajudar un company amb el d'entrenament que necessitava fer-se la mínima pel Campionat d'Espanya i li vaig dir, bueno, vinc amb tu i anem tirant els dos. I l'ha aconseguit, li ha sobrat 35 segons, o sigui, super. El circuit molt bé, era molt pla, el terra també és superllis, no hi ha bonys ni tal, que a vegades hi ha circuits que el ciment està una mica fet malbé i vas ensopegant, i aquí molt bé. L'únic, el tros del final de tot, la pujadeta, que eren 20-30 metres, es notava, però bueno, era curteta i es podia aguantar bastant bé. I el primer marxador en arribar ha estat Rubén Liste Hurtado, a la categoria masculina sub-23, amb una marca de 46 minuts i 6 segons. Pues me ha gustado mucho a pesar de la subida que hay allí, que se notaba un poco, pero muy bien. A pesar de estar toda la semana con fiebre, ha salido muy buena carrera. Sí, he bajado un minuto y pico de mi marca, así que muy contento. A mí me gusta más que sea así que no en la pista, que son más vueltas. Y la cabeza se pasa mal. Com ja és habitual, aquesta és una competició que es va recuperar per iniciativa del club, de l'Ajuntament, però també de la família Llopart. I per això el Pretenc l'aprofita per fer un homenatge a aquesta nissaga de marxadors que van fer del Prat una ciutat bressol en aquesta disciplina. Al final aquesta cursa és una iniciativa que va néixer de la família Llopart, evidentment perquè són les pistes del Moisès Llopart. Nosaltres estem encantats, és una iniciativa conjunta amb l'Ajuntament i nosaltres com a col·laboradors estem organitzant aquest acte. I al final és donar una continuïtat al llegat, no?, que van deixar a la família Llopart a nivell del Moisès i després el Jordi, el Dani Plaza i tots aquests que van estar aquí creant una miqueta l'inici de lo que més endavant seria la disciplina i la importància que té la marxa a aquesta ciutat. En aquesta cita esportiva han competit gairebé 140 participants de 26 clubs catalans i 8 clubs d'arreu de l'Estat. Finalment, en acabar la cursa de cada categoria, s'ha fet entrega de les corresponents medalles.